Vigaré pel Paddle of Love, del David i elles. Mirbike té dos parts, també, i un tag. Sí, podríem tocar, serien tres coses que hem d'ensenyar a les dues parets, d'acord? Hi ha moltes petites variacions, està força bé, vaig molt curtet. Vinga, comencem. Amb la cama dreta farem obrir punta, taló, punta, m'espero, tap, 1, 2, 3, davant, pas, ajunto, pas, 1, darrere, 2, 3, mitja, mitja, rock, step, stop, rock, i creuem, rock, davant, girem, juntem. Aquesta seria la primera A. Sí, farem la segona, punta, taló, punta, taló, punta, taló, davant, 2, 3, hup, darrere, 2, 3, mitja, mitja, rock, step, piquem, rock, costat, creuem, rock, step, mitja. Diferència entre la primera i la segona, no hi ha stop, val? Anem a comptar-ho, 7, 8, 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, 16 caos. La segona, 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. No hi ha l'estop, recordem. Faríem la B, d'acord? La B. I seria, marquem punta, punta, lloc, punta, lloc, punta, punta, rock, stop. Vai a la dreta, vai a l'esquerra, mitja davant, volta, stop. I tornaria a fer la segona, idèntica, però més curta. Un i dos, un i dos, davant, davant, rock, stop. Vai a la dreta, vai a l'esquerra. Quietos aquí, sense l'estop, perquè tornem a començar, fer-hi molt tard. Sí? Anem comptant-ho. 7, 8, 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8, 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8, 1 i 2, 3 i 4. Vale? Per tant, faríem 16 i aquí faríem 12. Per què? Perquè aquí entra el tac. Com és el tac? Us explico ara. Tac. Marquem i juntem, marquem i girem, marquem, marquem, rock, stop. Això seria el tac. Per tant, en aquest cas, el fem darrere, sí, seria 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8. 8 caos. Però ho tornaríem a fer, sempre ho faríem amb parelles. Menys al final, agafem 4, farem 2 parelles. I tornaríem 1 i 2, 3 i girem, 1 i 2 i rock, stop. Val? I aquí tornaríem a marxar. Què passa? Que fem el primer bloc, A, A, B, B, tac, tac, ens porta a la 6. Per tant, començarem la seqüència al revés. La primera, normal, acabat amb stop, la segona sense stop. La primera B la girarem, la segona B ens quedarem. Sí? I llavors ho farem diferent. Sí? Val? Per tant, primera seqüència, A, girem amb stop, A, girem sense stop. B, la girem, B ens quedem. Farem l'anada i tornada, tac, tornem a estar aquí. Segona seqüència, començarem la A, la girarem amb stop, la segona, girem sense stop. Primera B, la girem normal, la segona B, ens quedem amb els dos barris. I fem el tac, val? Girem i girem, tornem a estar aquí davant. Tercera seqüència, obrim la A, la girem. Segona A, el tanto. La segona és diferent. La segona és diferent. La farem, i ara com resta, la començarem aquí, el tercer bloc, ja estem parlant. Davant, darrere, giro, giro, rock, resta. I aquí comencem la B, d'acord? Comencem una B, que la girem amb stop. La segona B, ens quedem davant, perquè és aquella que hem dit que el queden dels dos balls, i fem 4 vegades el tac. Això es veurà perfectament amb la descripció que ara tindreu amb la música. Som-hi! Serà?
repetir. Girem. Girem.